Hollywood és un districte de Los Angeles, Califòrnia. És famós a tot el món com un lloc on es fan pel·lícules i sèries de televisió. Té moltes atraccions diferents, com el Passeig de la Fama, els Universal Studios i el famós rètol de Hollywood. Molts teatres històrics de Hollywood s'utilitzen com a escenaris on fer-hi concerts i celebrar-hi grans estrenes teatrals. També s'hi organitzen els premis de l'Acadèmia. La paraula Hollywood s'ha convertit en la definició del cinema i les seves estrelles. En aquesta activitat que us proposem, ens convertirem en protagonistes d'una pel·lícula fent la nostra pròpia màscara. Els materials que necessitarem són una plantilla amb paper bàsic, retalls de goma eva, tisores, cola de barra, material de reciclatge que tingueu per casa, com fils, llanes, taps, goma elàstica, llapis i goma. Primer de tot, decidirem de quin personatge volem fer la màscara. Després, retallarem la plantilla per tenir la base de la màscara. A partir dels retalls de goma eva, anem fent els elements del nostre personatge. Si li volem afegir altres detalls, podem buscar per casa elements que hi puguem enganxar. Un cop ho tinguem tot preparat, els enganxem amb la cola de barra. Per últim, fem 2 foradets a cada cantó de la màscara i hi posem la goma elàstica. Amb la màscara posada, ens convertim en el nostre personatge preferit.